Bonjour, vous êtes venu aux rencontres sans frontières, les trois sans frontières des Angeles de la Terre à Saint-Sébria. Vous pouvez vous présenter et dire-nous par qui vous avez venu dans ces trois. Doncs em dic Didier Lafont, soc regidor de Cultura, Patrimoni, Relacions Transfrontereres, Catalanitat i Agermanaments de la ciutat d'Argelers de Marenda. Jo he vingut per trobar unes activitats a fer amb municipis del sud, perquè ens interessa fer intercanvis de tota mena, que siguin culturals, esportius, polítics, per si hi havia, o coses. I ho trobo molt interessant de tenir unes discussions amb altres regidors o alcaldes dels altres pobles de la Catalunya del Sud, que sempre que siguin petits o tal, és que hi ha coses per fer. I sovint és que oblidem que de l'altre costat del Pirineu és que tenim germans que treballen també a la catalanitat i que podem fer coses junts, que fem poc, trobo que fem poc. I per desenvolupar això crec que és important. Aquesta encontre és molt interessant. Amb quins pobles heu parlat particularment? Doncs hem parlat amb Sant Climent Sescebes, hem parlat amb Darnius, hem parlat amb Espoi, i hem parlat amb Camp de Bànol, a costat de Ripoll. I molt interessant, molt diferents, i amb cadascú hem trobat igual una manera de treballar junts. I m'ha agradat molt. Heu trobat temes, heu trobat festes a fer en conjunt? Teniu un exemple, per exemple, que podria sortir? Sí, és que hem trobat, per exemple, que podem treballar amb les escoles bilingües que tenim a Argelers i fer uns intercanvis amb Espolla, que fan trobada de capgrossos, i que podíem fer una trobada de capgrossos nostres i dels seus. També amb Espoi, però amb Espoi ja treballem bastant perquè tenim tots els límits dels dos pobles que són junts i que treballem ja junts, però hem intentat reforçar els lligams que ja tenim. I igual amb Camp de Bànol, igual és que estic parlant amb l'alcalde i intentem trobar també unes activitats que podríem fer junts. És molt interessant, ho trobo molt interessant. Molt bé, endavant. Esperem que continuareu a fer moltes coses i que aquests projectes sortiran a la llum. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu.